Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. La 33a edició de la Mostra Internacional de Mima Sueca va arrencar ahir amb la reflexió, l'humor i el teatre de carrer com a plats forts. Aquestes imatges són Dirke Fien, que traslladaren l'humor i l'espontanietat del teatre de carrer a la plaça de Sant Pere amb l'espectacle Carrusel de Mont. El duo belga va oferir un al·legat al jo més infantil amb una obra per a tots els públics que combinava música, treball físic i riallades tot al voltant d'un piano en equilibri i una caixa de música. I aquestes altres imatges són de la representació de Zero en conducta i la seua La mecànica de l'alma emane. El Centre Bernat i Baldoví va acollir un show de teatre físic, dansa i animació on Nolan, un personatge de fusta, suro i cartró, es qüestionava la seua existència i tracta de respondre a les grans preguntes que qualsevol individu real es formula. L'obra tornarà a escena avui dijous a les 10 de la nit. El festival continuarà fins al diumenge. Per consultar la resta de programació, poden adreçar-se a la pàgina web i les xarxes socials del festival. Demà divendres torna a la plaça de l'Ajuntament el col·lectiu Pense Pensions Dignes per reivindicar unes pensions justes, dignes i públiques per a totes les persones. El divendres també és el dia del clima i, per tant, anem a celebrar junt als companys, després de la nostra concentració, que serà, com sempre, a les 11, un poc caigudets, a les 11 i, celebrarem el dia pel clima amb les companyes i companys d'Amics de la Muntanyeta i d'Acció Ecologista Agro i, per tant, tindrem una doble concentració i esperem que tota la gent de Sueca pugui vindre i és, que és molt important. Com sabeu, els estius com estem passant-los, fatal. I això també, com deia un company ahir, que estiguérem en Alzira, que començaren ells, el company Pedro, que és ecologista, d'Ecologistes en Acció, no? Afecta, la qüestió climàtica afecta a la gent pobra, com sempre. No afecta a la rica, l'afectarà, però se'n poden pagar, es poden pagar bona cosa de, o una casa a la muntanya o a la mar, amb aire condicionat, cosa que la gent pobra no pot. Per tant, hem d'estar ahí i hem de lluitar també per això. És una altra de les potes de la qüestió social. Medrano ens ha parlat d'altres activitats que tenen previstes, com una eixida a Madrid, com ja van fer l'any passat, a la manifestació estatal per la COESPE, que es durà a terme el 28 d'octubre i altra a Granada, el 4 i 5 d'octubre, on enguany se celebra la cimera dels caps d'estat de la Unió Europea. I nosaltres, front a aquesta cimera, anem a fer una contracimera d'afers socials, o sigui, de totes les qüestions socials que sabem que són importants. Ja no només les pensions, estem parlant d'una renda bàsica, estem parlant de la qüestió del clima.
Respecte a les pensions privades, Medrano s'ha expressat de la següent manera. I a propòsit de les pensions privades que ja s'estan aplicant, o sigui, ja s'està llevant un percentatge del que abans anava a eixa pensió pública de la Seguretat Social, doncs ara va a un fons de pensions, que ja ho diu al principi de la llei que no està garantit. I perquè entenc que la gent és que en eixa caixa de la Seguretat Social, si abans hi anaven 10, ara aniran 8. Aleshores, això vol dir que la pensió pública, quan vinguin a cobrar-la, va anar rebaixant-se. O sigui, si ara cobrem un 80% de taxa de reposició, més o menys, una persona que se jubile amb un sou de 1.500 euros, per tant, liquidarien uns 1.200 euros, més o menys, de pensió, doncs això no serà així. La taxa de reposició ixa anirà baixant perquè, evidentment, no van tants diners. Això, per tant, afecta les pensions. Damunt no estan garantides, que això ja sabem que si fracassen se queden sense diners. Només serà la pública. Això per un costat. Després, per l'altre costat, resulta que a les empreses es dona beneficis fiscals. Què vol dir això? Que si nosaltres tenim una educació pública, si tenim serveis de seguretat social garantits públics, resulta que amb quins diners se paguen això? Amb aquests diners dels impostos, perquè jo crec que la gent de vegades no es percata i diu no vull pagar impostos, però és que precisament si se vol això hem de pagar impostos. Aleshores, això va a rebaixar-se, no n'hi haurà prou diners. Per tant, serà en detriment d'aquests serveis públics, d'aquesta llei de dependència, que per cert afectarà molt a la gent major. Per a més informació, poden passar els divendres pel matí a les 11 per la plaça de l'Ajuntament. I ara ens fem ressò d'una publicació per a la ludoteca. I és que després de l'advertiment d'un error en el llistat publicat de l'alumnat per a aquest curs, es publica un nou llistat d'alumnat admès i exclòs que substitueix a l'anterior. Poden consultar el nou llistat a la pàgina web de l'Ajuntament, www.sueca.es, a l'apartat Anuncis o a la secció en línia del Departament d'Educació de l'Ajuntament. Esta nit ha plogut de valent al nostre poble, i és que s'han arreplegat 130 litres en 9 hores. Durant aquest mes hem d'anar molt en compte amb les situacions d'inestabilitat perquè la mar està molt calenta i hi ha energia acumulada a l'atmosfera després de l'estiu. Avui encara tenim un avís groc per pluges localment intenses a bona part del litoral, avís que es farà general demà divendres a tot el territori. Així, demà serà un dia molt inestable, sobretot la primera part de la jornada. Un matí fresc i plujós i de nou es trencaran els núvols de cara a la vesprada. Les temperatures només superaran els 25 graus en punts de la costa sud. El cap de setmana l'oratge serà variable i insegur, però el percentatge de pluja serà baix. Dissabte mirarem de reull l'entrada d'una borrasca pel ponent de la península que afavorirà un ascens tèrmic després del descens del divendres. Estarem bona part del dia entre núvols i clars. I diumenge serà el ponent qui bufe per tot arreu, fent córrer els núvols cap a l'est i només de forma aïllada podrà ploure dèbilment. Aquest matí s'ha dut a terme el ple de l'Ajuntament del mes de setembre, una sessió extraordinària al no poder-se celebrar el primer dijous del mes per ser vespre de festiu. Ha sigut a les 9 del matí i s'ha tractat 13 punts dins de l'ordre del dia. Des de Sueca Televisió emetrem aquest plenari demà divendres a les 8:30 de la vesprada i diumenge a les 4. I com sempre el podran veure a les nostres xarxes socials i al canal de YouTube de Sueca Televisió.